I explicaré per què. Algú ha dit, i Borra sol dir-ho, i ho ha escrit, que jo vaig dir que Fuster era una xapa genètica que ens havia tingut la sort de tindre els valencians. La veritat és que això ho va dir Fuster no d'ell mateix. Fuster va explicar en un judici final, un llibre que diu Judicis Finals, en un dels judicis finals va explicar que l'explicació de com són les persones estava molt en la seva biografia, és dir, en l'educació que han tingut, en el clima que han viscut, el clima intel·lectual o de treball que han tingut, etc. I algunes vegades, quan no es troba ahí, estava la xampa genètica. Diu, hi ha una xampa genètica, hi ha una casualitat genètica que fa que les persones siguin d'una manera determinada i diferent a unes altres. La diferència Fuster era una qüestió fonamental. Ell creia que l'originalitat era no un estímul per a competir i ser més brillant que un altre, sinó una manera de veure el món que només un té per a ell. Un no veu el món igual que el del costat. No veu les coses igual que el del costat. Tots veiem les coses a la nostra manera i tots aportant la manera de veure les coses podem tindre una idea més general. L'originalitat per a Fuster era un fet fonamental. És més, ha escrit un llibre que es diu Les originalitats, en el que explica aquestes coses. Però jo ho dic perquè la seva singularitat, la xapa genètica que va ser Fuster, és molt difícil d'entendre avui per a una persona que té l'edat vostra. Exceptuaria a alguna persona que té l'edat meua, que són poques, els que hi ha sí, crec que una, però en fi, la gent que té menys de 40 anys és difícil que entenga, i té més de 30, més de 30 encara més difícil, que entenga com és això, que un senyor que diu John Fuster, que naix a Sueca l'any 22 i que viu en Sueca al si d'una família carlina, en un pare que és imatginer, que feia sants, i en un ambient d'aquest tipus, i quan arriba a l'adolescència es produeix, ha hagut una guerra civil, hi ha una dictadura establerta, i aquesta dictadura té establertes aberracions absolutament impensables avui, si no fora perquè els historiadors ho han dit i els que ho hem patit ho hem explicat, com que no pogueres comprar els llibres que volies perquè hi havia censura de llibres i no podies escriure el que volies perquè hi havia censura en allò que s'escrivia, i bueno, no cal dir que no es podia fer la vida que feu vosaltres els joves avui ni de bon tros, ni de bon tros. A les 10 a casa i diumenges a missa i els que no anaven a missa, que eren pocs perquè els que no anaven per comissió anaven per por, a ser mal mirats, tenien que fer una vida molt, allò que diríem, ordenada. Com és possible que una persona que viu en aquest clima arribi a tindre una consciència, diguem, de la nostra identitat tan fina, tan acurada i tan lligada a totes les altres preocupacions que no ha deixat de tindre en tant intel·lectual. I la xampa com es produeix, la xampa genètica. Durant molts anys, aquestes coses Fuster les ha contat als amics, incidentalment, però no les havia escrit. I jo no crec que preveient que anava a morir-se, per més que ja sabeu que havia dit que ja s'havia mort intel·lectualment i que havia dit que no tenia ningú inconvenient en morir-se com fos, perquè ja creia que havia fet el que tenia que fer. No era una vida d'un pessimisme sistemàtic, però no era una vida de vitalitat la que vivia Fuster els últims anys. Però així i tot no crec que es tractara d'un pressentiment que anava a morir-se físicament. El fet que en els últims anys va dir coses en entrevistes que no havia dit mai fins aleshores. Hi ha una entrevista, sobretot que li fa primer Enric Soria, que està molt ben feta i que és exemplar i que la recomana, en una publicació molt poc divulgada perquè és una publicació bibliogràfica d'una editorial bromera que es diu L'Illa, i allí li fa una entrevista a Enric Soria, que és la persona que
demostra que coneixia molt bé l'obra de Fuster per com està feta l'entrevista, i més tard apareix un llibre que està ahí exposat, que és un llibre de converses inacabades, perquè realment es va morir abans de que les converses acabaren, però on també parla d'aquestes coses que no havia parlat mai. I és que de pronto el senyor Fuster, que és una persona excepcionalment intel·ligent, sense que se tracti de mitificar res, hi ha molta gent tan intel·ligent com Fuster, però bueno, excepcionalment intel·ligent en el sentit d'abocat a la reflexió sobre les coses, es demana per què està parlant la llengua que està parlant, que és la que parla en casa seva, que és la que parla en els amics, que és la que parla en el carrer, en el cafè, quan va al cafè, allà on va, i això és una llengua que ell no sap escriure i en la que no té res que llegir. És una qüestió que es planteja, i això ho explica, i que troba una vaga explicació un dia, que troba en casa d'uns amics un llibre de Jacint Verdaguer, i que més tard troba uns llibres en un quiosc de València, que encara existeix, el quiosc modern al costat de lo que era Barratxina, i allí troba una gramàtica de Carles Salvador, i troba un llibret que havia escrit abans de la guerra Sánchez Guarner, que es deia La llengua dels valencians, algunes coses que havien quedat sense que la censura les hagués vist, perquè ja estaven abans de la guerra i que estaven allí exposades, i les compra. I comença a sentir una gran curiositat i comença a escarbar per les llibreries de vell i va trobant coses que li van ajudant a entendre alguna cosa del que va ser, perquè no té ningú en qui parlar d'això. Pot parlar amb uns quants amics dels seus 16, 17, 18 anys, 19 anys, pot parlar amb alguns amics, però les reflexions als que arriba ell és aquesta llengua que jo parle i que té tantes dificultats, que no serà alguna cosa més que una llengua. Clar, tot això vosaltres ja no s'ho podeu imaginar. Sí? En definitiva, no és que la situació cultural al País Valencià siga satisfactòria ni de bon tros, ni que estiguem en una situació massa optimista. Ja sabeu la seva teoria de com van les coses, és com un got que pot dir encara en queda mig, i ara te pot dir ja en tenim mig de got, no? Bueno, en aquesta situació ens trobem més o menys, que és una situació ambigua i fotuda, però de tota manera aquesta situació no és pensable en ningú de vosaltres. Vosaltres podeu anar a una llibreria avui, a 2 o 3 llibreries de València, a lo millor a 10 llibreries de València, i trobareu els llibres que estan publicant-se, en alguna llibreria només llibres en català, o la major part llibres en català, trobareu en un quiosc, podeu trobar un periòdic vingut de fora, però que està en català. Sabeu que en les escoles s'ensenya la llengua, hi ha discussions sobre la matèria, més de les que caldria, més de les que convindria, perquè són aberrants la major part d'ells, però bueno, el tema està en el carrer i se'n parla. Això no és res estrany, no és res estrany. Si a cas, l'estrany és que encara hi ha gent que tinga dubtes sobre la identitat de la nostra identitat, de la qual en parlarem al llarg d'esta conversa d'esta nit. Però això no passava aleshores i ara avui no és comprensible, però s'hauria de comprendre per a comprendre la gran aportació, tot allò que devem a aquesta xamba genètica que és Fuster.